Hola a tots i totes. Ja estem a la segona feina de plàstica. Aquesta setmana o aquests 15 dies farem una marina. Què necessitarem? Necessitarem un llapis, el sacapuntes, goma no necessitarem, no. Llapis de colors, el que voleu fer-lo en colors, retoladors i un regle. Jo, com continuo sense tenir regle, doncs utilitzaré aquest palet, que també ens serveix de regle. Així que el primer que farem de tot serà fer el requadre. Som-hi! Començarem a fer un requadre, més o menys, per emmarcar, com vam fer a la feina passada, la nostra feina. Ja veieu que no cal tenir un regle per fer una línia recta. Qualsevol cosa de casa la podem utilitzar per fer aquest marejat. Molt bé, i ara ve la part més important, que és pensar quin dibuix farem. Jo dibuixaré com serà una marina, un mar amb un petit vaixell, uns núvols i unes muntanyes. Doncs anem allà. Primer de tot faré la línia de l'horitzó, que aniria per aquí i en dividirà en vertical. Deixaré un trosset perquè després aquí enmig dibuixaré el vaixell. Molt bé, ja tinc la línia que separa el cel del mar. I ara dibuixarem com una mena de siluetes que siguin unes muntanyes. Farem una per aquí, farem una altra per aquí. Després podem fer aquí uns altres per aquí, una altra muntanya que vagi per aquí, més alta, i una altra per aquí. Molt bé, aquí ben al mig dibuixarem el nostre vaixell. Li dibuixarem amb un màstil, li farem una mica de moviment a aquest màstil i baixarà per aquí i ara li posarem una vela ben maca. Va, ja ho tenim. I ara li farem un dibuix perquè aquesta vela la pintarem amb diferents colors perquè quedi més maca. Molt bé, dibuixarem també uns quants núvols. Doncs els núvols de darrere, com estan més lluny, tindrà que ser més petits. Posarem uns quants núvols, per aquí farem núvols, i a mesura que ens anem acostant a on estem nosaltres, els núvols els anem fent cada cop més grans. I això ens donarà sensació de profunditat. Farem un núvol que estigui per aquí darrere, molt bé, i un altre per aquí, un altre més gran per aquí, un altre per aquí. I mireu, aquest núvol li farem que darrere d'ell estigui un sol. Li farem un sol. I aquest núvol, que és el que està molt endavant, els fem més grans. Per aquí. Aquí farem una mitja i una altra per aquí. Recordarem que els núvols sempre són de color blanc. Molt bé, doncs ja el tenim, farem un petit detall al nostre vaixell. I ara les línies del mar. Les dibuixarem unes quantes línies i això després, quan ho pintem de colors, podem utilitzar diferents colors blaus per no fer-ho tot del mateix color. Doncs si més no, més o menys, ja tenim totes les línies de dibuix que necessitem per fer aquesta marina. I farem una cosa aquí, ja veureu. Li farem aquí com si fos el reflexe del nostre vaixell. I això ho arreglarem quan ho pintem. Doncs ja estaria el nostre dibuix. Ara es passa el moment de començar a pintar. Començarem sempre per la part que està més enrere. En aquest cas serà el cel. Com és el cel, tindrem que escollir un blau. Però quin blau tindrem? Un blau més fort o un blau més fluix? A vosaltres què us sembla? Doncs pensem una miqueta, quan anem a la platja, que és el que veiem més fluixet. Doncs el que veiem més fluixet és el cel. Així que agafaríem, per exemple, aquest blau. I ara el que farem serà començar a dibuixar. Primer resseguirem tots els dibuixos. No cal que estiguin molt ben resseguits perquè després ho repassarem amb negre, però sí, més o menys aprofita. Doncs com això trigaré una miqueta, passaré la filmació molt ràpida, com vaig fer l'altra vegada,
i vosaltres podeu anar veient com vaig pintant tot això. I aquí tindrem el nostre dibuix acabat. Podem resumir una miqueta tot. I aquí el tindrem. Doncs molt fàcil. Ara l'únic que tindríem que fer, si us en recordeu, és agafar el mòbil, fer-hi la foto, la pengem al nostre ordinador i després l'enviem al nostre professor. Oh, se m'hi havia oblidat, ara que ho veig. M'havia oblidat de repassar el nostre sol. Ara sí està acabat. Doncs fins aquí, moltes gràcies, i d'aquí 15 dies, una cosa així, us presentaré la següent feina. Que vagi bé, que us divertiu, cuideu els vostres i porteu-vos bé. Adeu!